La joventut és el futur i està passant per moments molt difícils. Per això hem d'escoltar la seva veu i atendre les seues necessitats. Hem de potenciar el casal de la joventut i la seva programació per atendre als joves i als més menuts, tant en l'oci com en la formació. Els joves també volem seguir vivint a Godellà. Per això volem vivendes en lloguer a un preu raonable. Volem més programació de cinema, de teatre, de música i més valencià.